i estigui connectada, sabent que les dades per si no són informació, necessiten aquesta connexió. I al final nosaltres, com a arxivers i arxiveres, el que aconseguim o que hem de el que nosaltres aportem, creiem, des de la professió, és aquest context, que és molt similar al que ens passa amb altres professions afins. La idea del context de la informació, la construcció de les dades, la construcció de dades, és a dir, de conjunts de dades que al final donen informació. Hem de treballar en el disseny d'aquesta informació per aconseguir que els sistemes siguin potents, perquè amb això el que aconseguirem és que després l'usuari finalista pugui obtenir aquella dada, aquella informació de la manera més fàcil i confiant que aquella informació que rep és una informació treballada, autèntica, fiable i que, a més, això, com deia, perdurarà al llarg del temps. Això m'aboca un segon repte, i amb això jo suposo que he d'acabar, que és com ens acostem als usuaris. Estem avui en dia en una societat que viu, que ja no googleja, abans dèiem, la gent no busca. Les eines pròpies de la professió són molt complexes a vegades, quadres de classificació, esquemes de metadades, de conservació, taules d'avaluació, etc. Això la gent no ho entén a vegades. Lògicament, no ho entenia fa 20 anys. Els joves d'avui en dia això ni s'ho plantegen. Ells ja no busquen a Google, no fan capes de cerca única cap a una pregunta que només té una resposta. Ells, la joventut avui en dia, i no tan joves, la societat avui en dia està utilitzant ja sistemes d'intel·ligència artificial que el que fan és parlar en llenguatge natural amb ells. Nosaltres hem d'utilitzar, en comptes de veure això com un perill, hem d'utilitzar aquestes eines per aconseguir que amb un llenguatge natural es torni la informació. O sigui, utilitzant aquestes eines perquè aquestes eines ens permetin també que l'usuari trobi la informació. Però per aconseguir que l'usuari trobi la informació, tornem al mateix. Aquestes eines d'intel·ligència artificial no funcionaran correctament si no aconseguim tenir sistemes estructurats. D'aquí, per tant, parteix la idea inicial que hem de treballar sobre disseny d'informació perquè aquesta informació, quan les intel·ligències artificials la vagin a buscar, puguem garantir que és autèntica, fiable i de qualitat. Doncs, en principi, de moment, per no allargar-me més, seria més o menys aquests reptes. N'hi ha més, tenim puntants més, però si no, no em donarà temps. Gràcies. Perfecte. Segurament, al llarg de la taula aniran sumant reptes i intentarem repescar-los si tenim ocasió de fer una segona ronda d'intervenció. Hola, bon dia. En primer lloc, m'agradaria agrair a la gent de Coeli Nubirum que ens hagi convidat. Per nosaltres és un plaer estar aquí com a col·legi oficial, com a bibliotecaris, evidentment, com a tema de fer servir a nivell també espanyol. Dit això, m'uneixo a l'opinió que té el Francesc dels reptes. És un repte allò condensar el que fem, la nostra història i cap a on anem en 3 minutets. Bàsicament jo el que diria és que ara mateix, potser em repeteixo, ens anem repetint, estem en una cruïlla, i a nivell de biblioteques o a nivell de bibliotecaris o a nivell de professionals de la informació en temes d'unitats d'informació, és a dir, biblioteques, centres de documentació, etc., ens trobem amb moltes cruïlles. Aquí es podrien distingir des de cruïlles pròpiament professionals, és a dir, del que és la professió, és a dir, el que volem ser de grans o el que volem ser després que ens hagi passat per a sobre l'onada de la intel·ligència artificial, i després a nivell de la substància amb la qual treballem. És a dir, aquí per nosaltres hi ha dues esferes, hi ha dos eixos, que és el professional, és a dir, cap a on anem. És evident, i aquí ja faig una petita prèvia, és evident que el món de les biblioteques, de tot l'espectre, és a dir, estic parlant d'universitàries, patrimonials, nacionals, especialitzades i públiques, és evident que estem patint un retrocés en el que és la vocació, és a dir, tenim manca de vocacions, és a dir, els capellans es queixen, jo crec que nosaltres realment estem pitjors. Aleshores, crec que aquí hem de trobar un punt de... És a dir, el repte és evolucionar cap a on anem, és a dir, què volem ser. Aleshores, aquí realment hem de dibuixar-nos amb diferents perfils i hem de veure cap a on anem i cap a on no anem, o cap a on hauríem d'anar. Aleshores, aquest és un petit repte, és a dir, com a professió tenim un repte, és a dir, aquí a Catalunya tenim ara mateix un problema de vocacions, i a part que tenim un problema afegit de vocacions, tenim un problema, diguéssim, d'adaptació al medi. És a dir, estem en un moment de... Ja portem una transició digital que ja és una transició, pràcticament ja és una era, en la qual hem de dirimir què volem ser, i això ens porta que el nostre catàleg de perfils professionals és enorme. Aquí hauríem de començar a veure cap a on anem, quines són les especialitzacions que volem tenir i realment si hem de
començar a pensar que en el món de les biblioteques hi ha d'entrar gent que no sigui específicament bibliotecària amb la seva titulació stricto sensu. Ja sé que això sembla una mica cru, però potser ens hauríem de començar a plantejar, de fet ja ens ho estem plantejant i hem de tenir clar que han d'haver-hi altres perfils. Dit això, com a professió i lligat amb l'altre, amb el que comentava també, anticipava el Francesc, a nosaltres ens preocupa o estem molt amatents a tot el que és l'accessibilitat a la informació. Accessibilitat a la informació, que la informació evidentment sigui inclusiva, és a dir, és evident que tota la informació de la qual gaudim i proporcionem la tenim als nostres centres, però el que sí que hem d'anar, o ja hi anem de ple, el que passa és que aquí hem de veure com ho gestionem, és l'obertura absoluta de la informació a la ciutadania. És evident que en temes patrimonials com els que ens trobem aquí té els seus peròs o no té els seus peròs, és a dir, podem veure-ho d'una manera o podem veure-ho d'una altra, però jo crec que aquest és un dels reptes, és a dir, què fem amb la informació? La obrim, és a dir, obrim les nostres institucions al 100%, a sac, com ho fem, i aquesta informació, em sembla que també abans ho comentava el Francesc, és a dir, com dirimim o com, diguéssim, proporcionem aquella informació a la ciutadania de forma que allò que li proporcionem sigui veraç. És a dir, abans comentava ell del googlejar, és a dir, ahir amb el meu fill estaven fent deures i jo m'adonava que passava tots els seus deures al ChatGPT o al Gemini i la interlocució ja era amb el Gemini. O sigui, jo m'adonava que deia, els professors aquí, zero. Els bibliotecaris, que jo estava allà al costat, deia no continuïs perquè si no em quedaré sense feina. Llavors te n'adones que dius el que hem de fer és, bàsicament, resumint i acabo, és donar un valor exclusiu al nostre capital professional, és a dir, fer-lo diferenciat d'allò que permet fer-ho per mitjans mecànics. I en aquest sentit jo trobo que anem pel bon camí, jo soc partícip i militant i fan del que és ciència oberta, ciència ciutadana, sobretot en tema d'àmbit de biblioteques públiques, i jo crec que aquest és un dels reptes, normalitzar-ho i posar-ho a disposició de la ciutadania. Molt bé. Seguim. Mercè. Primer agrair que ens convideu com a Associació de Professionals de Conservadors Restauradors. Ahir vam estar discutint en part de la Junta com plantejàvem aquests 3 minuts. Per nosaltres, com a conservadors restauradors, que són gent molt especialitzada, molt tècnica, és un repte, però jo crec que és una part, se'ns estan obrint un ventall de treball impressionant, ens haurem de reciclar, és evident, però se'ns obre tota una possibilitat de diagnosi, d'anàlisi de dades. Només amb la temperatura i humitat d'un museu podrem jugar amb intel·ligència amb totes aquestes dades, a nivell de diagnòstic, a nivell de controlar alteracions i portar a terme, a nivell de restauracions virtuals en 3D, tot això generarà un volum de feina de dades impressionant que requerirà un treball multidisciplinari amb tècnics que dominin el tema. És evident que ens hem de reciclar, jo crec que tots ens hem de reciclar dintre d'aquest sector. I després crec que, en canvi, no tot és dolent, no tot és complicat. Evidentment, el nostre usuari final no crec que sigui el públic general. Nosaltres som més un servei tècnic, potser pels museus o per les galeristes, o som més un servei que no crec que hagi d'estar obert a tothom, com proposàveu, però en canvi sí que ens pot servir per ser com una mena de, a través dels assistents virtuals, fer un treball més social i d'ajuda, de comprensió, que és la conservació preventiva i per què és necessària la conservació dels objectes i del patrimoni. Després volia afegir una cosa com a conservadora restauradora, que tot això està molt bé, però nosaltres treballem sobre els objectes i estem molt acostumats a treballar en matèria. Llavors, d'aquí 10 anys igual vindreu i preguntareu, i això com ho conservem? L'obsolescència i tot això és una cosa que hi hauríem d'estar treballant també. També és un repte important en aquest sector. Res més, segur. Molt bé. Seguim. Mònica. Hola, bon dia. Moltes gràcies, Coeli, per la invitació. Nosaltres som de l'Associació de Galeries d'Art de Catalunya.
on hi ha unes 45 galeries i, evidentment, són molt diverses les galeries que hi ha, perquè no només abarquem Barcelona, sinó tot Catalunya. Jo, com a repte, diguem, ho enfocaria amb el sentit de... Hi ha diversos... Per una banda, fem tot el que és promoció, difusió, exposicions. Tot això abarca el que suposa la digitalització. Evidentment, abans es feien més catàlegs, ara tot això es fa més digital. La procedència de les peces és importantíssima, és a dir, que em uneixo una mica als companys en el sentit de la bibliografia, el tema de restauració de les peces, però hem de partir de la base que nosaltres som, encara que certament hi ha molta galeria que col·laborem molt amb museus i moltes vegades exposicions que es fan venen a nosaltres i els proporcionem tot el nostre arxiu de ventes per veure què poden exposar, sí que és cert que també anem molt al particular i hi ha com una privacitat amb tota aquesta documentació. Hi ha galeries que estem més formades, altres que poden estar-ho menys. Nosaltres, com a servei dins de l'Associació de Galeries d'Art de Catalunya, que això és el que a mi m'entusiasma, treballar per un col·lectiu, és posar totes aquestes eines. I què millor, ara tenim els companys Coeli, on els convidarem a tots, perquè hi ha galeries, com pot ser la meva, que ja estem molt proper en aquest món, no? Llavors, poc més diria. Diria que això, que a nosaltres ens interessa molt des de l'associació fer sinergies amb els museus. Vam crear el que era la Setmana de l'Art a Catalunya, on d'alguna forma ens apropem. I en quant a la digitalització, que és el tema, diríem que jo crec que anem molt al dia a dia i estem precaris. Vull dir que tenim ganes d'aprendre d'aquest món. Gràcies. Gràcies. Feu-me més preguntes. Anem molt justos de temps, perquè passo la paraula al Joan. Tenim els 3 minuts i no sé si tindrem temps de fer la volta, que crec que no. Gràcies, primer de tot gràcies per haver-nos invitat i per donar veu als professionals de la museologia en aquestes jornades, perquè també tenim molta feina. I ara em toca comprimir, en comptes dels 3 minuts, gairebé l'últim, amb 1 minut el que queda per fer. Aviam, des dels museus també hi ha reptes i feines que s'han anat repetint i que coincideixen. És a dir, bàsicament, els museus de moment també treballem o es treballen amb peces físiques, és a dir, de moment encara és el contacte amb la peça, i a l'hora de plantejar aquestes feines nosaltres hem de separar el que seria la feina de documentació estrictament per l'institució i una altra, la difusió que en fem. Evidentment, s'han de treballar amb uns nivells d'informació diferents, però sobretot també amb un llenguatge. I aquí ara estem en ple procés, que crec que els companys i companyes del MACBA ens podran explicar la seva experiència dels museus que depenen, els museus públics que depenen de la Generalitat. Ara s'està plantejant el canvi de programari de documentació. I ja intuïm que això serà una llarga història. Però, en tot cas, reptes. Tenir separades aquestes feines de documentació pròpiament i difusió, amb quin llenguatge treballem, però sobretot l'adaptació professional que això requereix. I aquí és un altre drama. Tenim joves extremadament preparats i preparades que no tenen una punyetera oportunitat d'inserir-se en el nostre món laboral del sector de museus. I això és un altre drama que no ve d'aquí, però també s'ha de dir en veu alta cada vegada que tenim oportunitat. Hi ha generacions extremadament preparades que no poden inserir-se en el món laboral. I això també és un hàndicap que portarà les seves conseqüències amb aquesta adaptació, amb aquests nous llenguatges, amb aquests nous sistemes de difondre, d'explicar, de documentar el que tenim pel públic en general. No deixem de ser un servei públic deficient en personal i deficient en ganes de contractar i de tenir aquestes noves generacions que es necessiten. I acabo. L'edat mitjana dels museus públics a Catalunya a dia d'avui són 52 anys i mig.
A partir d'aquí, amb això, doncs sí que tenim que fer molta feina, però si no hi ha gent per fer-la, pràcticament podríem baixar la persiana. Gràcies. Bé. No ens dona temps de fer aquesta segona volta. En tomo quatre paraules per tancar la taula, que és la gestió de la dada des del començament, que apuntava en Francesc, l'obertura de les dades, el que parla la jornada, de la metadada de l'usuari, és a dir, com treballem aquesta dicotomia entre ens busquen com el ChatGPT i estem fent fitxes molt tecnificades. Això anirà sortint al llarg de la jornada. Reptes amb la conservació i restauració, perquè tenim moltes més eines per poder-ho fer, aquesta mediació amb els usuaris i un sector professional que coincideix en diferents àmbits, que en una banda tenim sectors hiper preparats, per altra banda tenim dificultats de trobar personal, per altra banda tenim dificultat d'incorporar en els nostres llocs.